Bon dia. En el context del Sant Jordi 2021, on el casal ens convida a parlar de llibres que ens han particularment interessat, jo us vull presentar aquest treball de història política que m'ha particularment agradat. Soc Miquel Vilà, soci del casal. Es tracta de l'obra que ha escrit el professor Stephen Kether i que ha estat traduït, ho va publicar en 2006, i ha estat traduïda, aquest treball ha estat traduït al català a finals de 2019. En una mica més de 400 pàgines, ara us ho ensenyo, Kinzer ha estudiat tota una sèrie de guerres, invasions, accions encobertes que els Estats Units han fet per derrocar diversos governs al món entre finals del segle XIX i primers del segle actual. Ja ho veieu, diversos països, diverses etapes. La traducció catalana, i aquest és potser un punt que us interessarà, ha estat feta per una editorial manresana que jo particularment he descobert fa pocs mesos, però que enguany celebra el 10è aniversari. Es tracta de Tigre de paper, perdó. Us convido a consultar el seu website, on tenen actualment unes 100-105 obres de narrativa i d'assaig crític. Feliç Sant Jordi!